El divendres 30, a partir de les 4 de la tarda, van començar els concerts, que van alternant-se a la carpa i a l'escenari principal. Els que van inaugurar el festival van ser els valencians Moonlocks, que actualment es troben treballant en el seu tercer disc. A mig concert ha vingut la gent i al principi ens agradava molt el fet d'encetar el singlar, no? És que va haver un problema amb les dades i pensaven que era demà el concert, jo m'he enterat per la premsa aquest matí i hem vingut una experiència brutal, el vindre així en 3 hores des d'allà a València i ha plegat el temps just de pujar i tocar, no? Però de puta manera. Les Pallofes Radioactives, amb el seu rock and roll dels 70, van anar presentant les cançons del seu primer disc, Addicció, en la primera actuació de l'escenari principal. Sílvia Comas i Lídia Pujol van fer les delícies del seu públic combinant els temes en català i en castellà que configuren el seu primer treball, Saps el conte dels dos suïcides? Els Glaucs presentaven al Senglar Rock el seu nou treball, un disc en directe que, sota el nom Vius, recull el concert que van realitzar al 10è Mercat de Música Viva de Vic, l'any passat. El disc va sortir a la venda al mateix Senglar, on el grup hi va fer un concert que ells mateixos van considerar molt positivament, tot i el cansament que el Jofre, el cantant, portava al damunt. Molt bé. No, el que passa és que tenim una banda reformada perquè no hi ha el teclista i en comptes de l'Eduard Font a la guitarra i ara en l'Àlex Reixac. I bé, està bé perquè aquest estiu el que fem és, com que no tenim disco nou, és seguir fent les cançons dels 2 primers, presentar aquest disc nou, entre cometes, que és el directe, i és anar rodant el que és el minidisc i l'Àlex, que de fet porta 5 concerts, 6 concerts amb nosaltres. Els Bars, el grup liderat per Montse Llaràs, van mostrar-nos les suggerents peces del seu disc Mentre dormies, per primer cop a les nostres comarques davant un públic fidel. Van poder-hi veure un grup que fa poc ja van poder veure a Reus. Són els Dominguets, que van ocupar l'escenari principal a primera hora del vespre, amb el seu particular concepte musical basat en un mestissatge musical. Des de l'actuació dels Dominguets, a les 9 del vespre fins a les 8 del matí, la música no va deixar de ressonar per les muntanyes de Prades. Els plats forts d'aquella nit van ser l'actuació del Sopa de Cabra i de les Brams, que va ser catalogada com una de les actuacions estel·lars del festival. I és que a més va comptar amb la col·laboració improvisada d'en Pau Riba, que va pujar a dalt de l'escenari durant la cançó Inici de Càstig al fetge, a la qual ja participa en el disc Cal seguir lluitant i al Liceu. Si el ventall d'actuacions era molt intens i perquè seguir totes les actuacions podia ser esgotador, el recinte comptava amb una zona de relax que van anomenar Chill Out, impulsada, entre altra gent, pel Nacho Terrés dels Gossos. Doncs el Chill Out és un emplaçament no nou als festivals, però sí que nosaltres hem volgut reactivar-lo, no? I mostrar a la gent el que una mica realment és, no? Que jo penso que no és nou perquè ja existeix aquest ambient, però sí que és un nou escenari dintre del món del rock, no? Bàsicament. Aquí tenim un escenari gran, tenim una carpa i també tenim un chill out amb la seva varietat musical. I entre una cosa i l'altra es va anar fent de dia, i els que van aconseguir dormir van començar a despertar-se, i els que no ho van fer intentaven retrobar-se a si mateixos. Està bé, vull dir, aviam, perquè hem tingut un... Bueno, espera... Vale. Alguna pregunta més? No, alguna pregunta més? Demà entrenament a les 11 del matí a la Masia.